Jo sóc la Júlia, tinc 7 anys i tinc una germana. Visc a Sant Andreu de la Barca i vaig al col·legi La Mercè. Jo em dic Valèria, tinc 7 anys i vaig a segon de primària a l'escola La Mercè. Visc a Martorell. Hola, soc la Khadija. Tinc 7 anys. Visc a Martorell. Som a la família 6. Soc alta, tinc els cabells castanys i llargs. Tinc ulls de color marró. Jo sóc alta i prima, tinc el cabell castany i llarg. Tinc els ulls de color marró. Tinc el cabell llarg i de no tinc ulleres. Quasi sempre porto cueta. Tinc els ulls marrons forts. Soc alegre, treballadora i una mica esportiva. Jo sóc simpàtica i alegre i soc treballadora. Jo sóc molt simpàtica. Jo sóc treballadora. M'agrada anar al cine amb la família i passejar amb patinet. M'agrada la gimnàsia artística i el futbol. A mi m'agrada anar al cine amb els meus amics i m'agrada jugar a judo.